Es pot saber a què ve tanta pompositat? És que avui és la inauguració oficial del canal. Canal? De què? De Suez, si et sembla. No diguis tonteries. Què vols dir? Que inauguro un canal a YouTingué. Com? YouTingué? Clar, com es diu en castellà? Tu bé. Doncs en català, YouTingué. Que tonto. I ho diu ell. Molt simpàtic. I tu et dius Feoto? Ignorant. Això és el Nick. Ah, perdona. I el canal aquest de què anirà? De tontorials. Perquè deu ser per tontos. No és si els mires tu. Molt simpàtic. No, doncs anirà de tontorials i altres tontories. Ui, que original. Ja. I de màgia? També. Molt bé. Ara, qui ha tossit? És igual. Bé, doncs... I tindrà nom el canal? No, serà el canal d'en Feoto. Molt simpàtic. Doncs vinga. Amb tots vosaltres... El canal queda inaugurat.